qual política i tribunals es barregen en aquesta situació perversa en la qual estem, doncs crec que és important que això es pugui veure en un ple municipal, també en un ple municipal. Per què és important? Doncs vaja, perquè el que ens diu aquesta sentència del Tribunal de Justícia Europeu és que s'han vulnerat drets polítics, i això afecta una persona. Després té altres derivades amb altres persones, el president Puigdemont, el Toni Comín, fins i tot la mateixa Clara Ponsatí, però de moment afecta una persona, que es diu Oriol Junqueras. Afecta l'Oriol, afecta el senyor Junqueras, però afecta també la gent que va votar. Per tant, no és només els drets polítics d'una persona que estan afectats, també són els meus drets, que el vaig votar, i els de l'Àlex, i els de l'Anna, i els de tantes persones que van votar aquesta persona. Per tant, això és greu, i per tant això crec que, precisament perquè es vulneren els drets de càrrecs electes, que van poder concórrer lliurement en unes eleccions, precisament per això és important que en tots aquests espais on es puguin trobar càrrecs electes puguin posar aquest tema damunt la taula. Per això portem aquesta moció i insisteixo una mica en la línia del que comentava el senyor Quijano. La moció diu el que diu, l'altra cosa és la lectura que podem fer, el context que posem políticament i el sentit que hi trobem des d'una perspectiva política. Però és veritat que la moció diu el que diu. Diu compliment d'una sentència. L'advocacia de l'Estat aquest matí sembla que ja apunta en aquesta línia. Els demanem que vostès avui vagin també en aquesta direcció. Gràcies.